Señor Fandové, mis pésames, aunque usted, como siempre, que es un cachondo, ha dicho que el muerto no está muerto, sino que se fue de farra. Ahora, una cosa es cierta, es estable, son las cuentas. Sí. Solidaritat per la Independència ha tenido un disgusto. Sí, home, clar, efectivament. Ha d'haver una renovació, lògicament, al partit, i et diré una cosa, López Valls, en realitat hem tingut una davallada del 40 o 45% de vots, com molts altres, sí, de 100 no sé quants a 50. Per tant, ara, com que en teníem tan pocs, en teníem 3, el resultat és. Però altres partits han tingut més davallades. Però ha entrat la CUP. No ha sigut bo, sí. La història segueix, no estava muerto, estava de parranda, i doncs han descobert una vegada més que el poble català té aquest síndrome que avui justament he rebut un mail d'un llibre que presenta el pare Hilari Reguer de Montserrat, que diu, des de la psicoestètica, els catalans, jo dic sempre els espanyols que vivim aquí, patim el síndrome de gos apallissat. La gent de Catalunya, no vull dir la bona gent, sinó aquests creients en una Catalunya lliure, han notat que el nostre missatge era una cura de cavall. La cura de cavall pot ser bona per la salut, però si la dones amb massa intensitat espanta el mateix malalt. I que si parlem massa fort, que si som molt radicals, el temps dirà si érem radicals o érem assenyadíssims. Perquè, vulgues o no vulgues, aquest poble està embalat. Digui qui vulgui. Avui ho ha dit l'Obama acaba de dir ara en un diari, Catalonia must be free. O sigui, a l'Obama ho veu clar. Tots els diaris del món ho veu clar. Tots els diaris del món diuen que Catalunya vol independència, menys el partit majoritari que no l'anomena ni en el seu programa. Señor Dubé, no me haga declaraciones generalistas porque yo le digo periódicos franceses muy importantes, periódicos ingleses, periódicos italianos, periódicos alemanes, que le han dicho que tampoco creo que haya sido así, pero que el mensaje que se está dando en toda Europa es que esto ha sido un freno a la marcha por la independencia. A lo mejor, escolta'm, a lo millor... O sea que no me venga con Obama ahora que le interesa, porque el señor Obama lo que no sabe es dónde está Cataluña. ¿Lo entiendes? Sí, eso pensa vostè. Es que su discurso es muy peligroso. No, ¿qué va? También puede decirse peligroso es otra cosa. Que en modo sensu los ciudadanos también han decidido que sí desaparezca. No, peligroso no. Perdóneme, acabo un segundo. Estem en debat o estem en explicacions? Estem creuats amb tranquil·litat. Em presento ara i després anem pel debat. No falta aquest senyor també que ha de dir... Ara bé, ara aquest senyor parlarà molt. Ha arribat un moment... Això és problema meu. Ha arribat un moment, exacte. Ha arribat un moment que les economies i l'aguantar tants segles una situació que el català se sent incòmode, resulta que ha transmès aquesta incomoditat a la gent que ha vingut de fora de Catalunya i es troben aquí, i també se sent incòmode. Això va passar als països sud-americans perquè els pobres indis no van tenir valor d'enfrontar-se a les tropes de la metròpoli. Els que van enfrontar amb les tropes van ser els mateixos fills dels conquistadors. Per tant, aquí seran els López i els Fernández integrats que ens alliberaran. ¿Usted se siente incómodo? Yo soy catalán. No, els mandarins. Molt incòmodes se senten. I la prova la té amb el que va passar l'11 de setembre. No, és que em fa interpretacions polítiques sesgades, perquè l'altre programa que va vindre aquí va dir amb la major tranquil·litat del món, que va ser el president Azaña, el que va dir que tenia... No, sí, vostè ho va dir, que tenia que bombardear Barcelona. Ell ho va dir que li havia dit un amic. No busqui la piga a la cara del lleó, perquè jo soc un lleó i vostè em veu una piga aquí. Pues tingui cuidado amb els amics que té. Com li puc dir, també vaig dir que la guerra de Cuba va ser en 1998 i va ser en 1898 i vostè no ho va casar. Mire, lo que está claro... Ya está, endavant. Luego hablaremos. Venga, doctor. ¿Sobre esto? ¿Cómo han quedado las cosas en política? ¿Qué le parece? ¿Un freno al separatismo? A ver, pero no solo es esto, sino que además se les está engañando en otro aspecto fundamental. Se les está diciendo a los catalanes que ellos tienen una economía magnífica, que pueden sobrevivir independientemente, que ahora exportan al resto del mundo, que no dependen de España. Eso es mentira. Usted tiene un sector automovilístico moderno porque un señor que se llamaba Franco decidió poner SEAT en Cataluña. Pero ahora vamos a otra cosa. Dos pesos pesados de la política española, para mí, reverenciados, que son Felipe González y Miquel Roca, han hablado en la Fundación Ibarra de Madrid. Y han hablado, yo creo que assenyadament, com es diu ara. Dicen, el problema no es Cataluña.
El problema lo tiene Cataluña y lo tiene España, el propuesta. España tiene un problema. No nos sintamos cómodos desde España pensando que quien tiene el problema es Cataluña, que también lo tiene. España tiene un problema. Miguel Roca i de Felipe González, pues hombre, merecen un cierto respeto. Fran Duvé, com ho veus això? Miguel Roca és un dels gossos apallissats, que diu l'Hilari Reguer, no? Només per... Apallissats, sí. Compri el llibre, està editat ja, de l'Hilari Reguer, de Montserrat. Senyor Polo, Franco no era tan idiota com per saber que a Catalunya ja s'havia fet l'hispano-suïssa als anys 30. I aquí hi havia l'Elizalde. I no posarà una fàbrica de cotxes, no la posarà... No existia hispano... A l'any 30 no. En Vigo no existia hispano-suïssa... No digui que Franco ens estimava, perquè això... Que Franco ens estimava... No li admeto aquesta perversitat, això, per favor, no. Una cosa és el partit i la ideologia, l'altra cosa és insultar la intel·ligència. Que Franco estimava els catalans, els espanyols d'aquí, perdoni. No, no hi he escoltat. No hi he escoltat. Vostè argumenta dient que això és mentida i això és mentida. Escolti'm, todo es mentira. Ya lo dice el tango. Nada es verdad ni es mentira, ya lo dice el tango, señor Polo. Si usted dice el déficit es mentira, Cataluña vive de España y por lo tanto es un peso para España. Coño, ¿qué problema hay de que soltar el peso, por favor? Hombre, por favor, hombre. Mira, Cataluña... Mira, yo no soy un político, Cataluña lleva viviendo del resto de España desde que empezó la industrialización. Desde que empezó la industrialización. Qué perversos son los catalanes, qué perversos, qué malos, qué fenicios, qué judíos. Y de hecho, no me insulte que yo soy catalán. Ya sé. Y de hecho, es español como yo. Y de hecho, muchos español y catalán. Y de hecho, muchos españoles vinieron no hay ningún catalán aquí, a Cataluña. Que consti. No, aquí no hi ha catalans, aquí hi ha espanyols només, que consti. ¿Dónde? A Cataluña només hi ha espanyols. Claro, no. Home, ¿saque usted el carnet? ¿Qué dice? Hombre, claro. Pues ya está. Y en los canadienses llevan el carnet yo vull ser català només. Y vostè no, vostè vull ser espanyol sempre, ya está. Yo vull ser español y catalán. No, yo no. Yo dos madres no las quiero. Yo agradezco mucho que el representante del sí diga que en Cataluña hay españoles, porque efectivamente en Cataluña somos españoles. Todos, yo soy catalán y estoy muy orgulloso de ser catalán y soy español por mi condición. No, usted se llama catalán, pero no lo es. Por tanto, yo agradezco que el representante del sí, que por cierto, el pinganillo que tiene puesto se tiene decaído, no lo tiene bien puesto, debe ser ya por la situación. No es preocupi el pinganillo, que a usted li pot caure el pinganillo molt aviat. Yo nunca hablaré en nombre de todos los catalanes, jamás, porque yo no puedo hablar en nombre de todos los catalanes. Yo estoy aquí en nombre de 471.000 catalanes que han votado Partido Popular, que seguramente son muchos más que los que han votado al sí. Pues sí. Ha desaparecido del arco parlamentario. Y hace años que o sea, los ciudadanos de Cataluña han dicho no así, han dicho no al sí. Bueno, a nosotros nos han dicho más sí que los otros, ¿no? Alegría, no es preocupi. Pero mire, yo... No es preocupi. Estigui content vostè amb això. Hablando de lo que... Sí, la verdad es que estoy fa 20 anys éramos un 5% els independentistes y ahora son un 60%. Hablando de lo que nos preguntaba, ¿no? Sobre también de los acuerdos de gobierno y tal, hombre, yo sí que creo que la única puerta abierta que tiene Convergencia y Unión ahora es Esquerra Republicana. Yo creo que sí. Una pregunta. Señor Duvé, como catalanista de pro, que me parece muy bien y ya sabe usted que le tengo una gran admiración personal, aunque chille un poco. Esto hay una cosa fundamental. Dígame una cosa, ¿cómo ve el papel de Convergencia ahora? Porque usted conoce la política catalana a este nivel. Convergència està recollint els fruits del que ha sembrat durant tants anys. Ha jugat a la Meuca i la Ramoneta i està encara en aquest camí i la gent ja no accepta aquesta Meuca i Ramoneta. Ja està cansada de les ambigüitats. I de la mateixa manera que un mes abans de la manifestació ningú s'esperava el que va passar, ningú es pot esperar el que pot passar d'aquí mig any o un any. Això és ingovernable. Això és ingovernable. Això és ingovernable. I el pacte... Perquè la gent ja està amatent, està amb les banderes al balcó, la trec, la deixo, què fan? I comencen a fer el que ha dit aquest senyor, no? Ara aquí, ara allà, l'ambigüitat de sempre... Si lo medimos por los que votaron en vuestras consultas durante 2 años, 800.000.
Vostès esto es lo que contáis. no es preocupin. Si lo mido por las banderas... Som uns fracassats. Sí, uns fracassats, sí. Som uns fracassats. Però Espanya no dorm. Té raó, té raó. Si lo miro por las banderas en los Balcanes, todavía menos. Som uns fracassats, té raó. El arco parlamentario han pasado de 75 diputados en 2010 que eran pro-independentistas, contando ahora con a 74. El CUP es un torpedo loco. Eso sí. El CUP es un torpedo loco. Son peor que el sí. Es un anarquismo. ¿Cómo peor que el sí? Hombre, no me digas eso. Nosaltres érem transversals, No, esto no. Érem transversals, Teníem un partit que es deia Partit Socialista d'Alliberament Nacional, No se puede comparar al sí con el CUP. No, es que el CUP yo tengo mi teoría de que más que un partido pro independencia de Cataluña, que lo es un partido antisistema, de verdad, antisistema. Yo creo que en momentos íntimos que a ellos les preocupa... Anticapitalista. I anticapitalista. És possible, sí. És possible. Que no agradin a molta gent, ja veurem. Perquè Catalunya, tot el món plegat, és un país de burgesos, un país de botiguers, i tot el plegat és un país de proletaris. ¿Tienen alguna...? Señor Dubé, ¿cómo ve el tema de la corrupción en Cataluña? Mira, em preocupa en certa mesura perquè sembla que hi estem acostumats ja, no? I no estem acostumats. Home, escolta, tu des de Filesa i totes aquelles històries... bueno, sí, també. Des del que va passar allà al Raval, que van amenaçar de mort amb una regidora d'allà, del districte, que li van dir vamos a hacer un traje de madera, també amb el Palau, no? Doncs què vols que et digui? Em fa mal, però la carn és dèbil, i es puc comprendre i només desitjo que els hi posin les peres al quarto, no? Jo, la perversitat del senyor Navarro, que s'ha tret la careta com a Partit Socialista Català, és perquè ha declarat públicament el que ha declarat. I el que ha declarat, jo li demano al senyor Pere Navarro aquí, amb llàgrimes als ulls, que tregui aquella bandera de 20 metres que té el carrer Nicaragua al costat de la meva sogra. 20 metres de bandera catalana. Almenys posi l'espanyola al mig. O posi només l'espanyola, o no en posi cap. Això ha de fer el senyor Navarro després del que ha fet aquests dies i el que ha dit aquests dies. Més mal, no. I ho dic, que la mala praxis del socialisme l'ha desvirtuat per molts anys, L'ha desvirtuat molts anys, I això el meu pare, que va anar a la guerra amb els socialistes i els de l'UGT, m'ho va insinuar. Yo no entendía que era muy petitet, ¿no? Pero en el fons, hacerte amigo de los pobres para hacer lo mismo que hacen los otros, no vale la pena que facis amic meu. Un li pot robar la cartera a una prostituta i s'enfada, però si li roba la cartera a la seva dona, se li ensora el món. I això està passant amb aquesta gent, anomenats d'esquerra i socialistes. Ho sento molt, No. Juan Carlos. Siento molt. Bien, bueno, son... Polo. Esto los ciudadanos lo ven y dicen, pero, por favor... Sí, última notícia, Última notícia. Han deixat anar a la màfia xinesa. Ah, sí, pero por un error judicial. Sí, va. No. Oiga, señores, y no ha sido Garzón, Me he equivocado. Señores, les cuento que el mayor fiasco de la justicia española en los últimos 25 años fue la operación Nécora por una deficiente instrucción del juez Garzón. ¿Sabían ustedes, señores? Pues ya está. Te lo voy a aclarar, perdona. Mira, diu, felicíssim país el nostre on la levita ministerial, la toga i el blasó no delinqueixen mai. Ramón y Cajal. En España no se premia el mérito, se premia el robo y ser sinvergüenza. Se premia todo lo malo. Ramón del Valle Inclán. No està mal. És que jo he sumat totes les corrupteles que tenim a l'abast nostre. Palau, l'altre, el Pretòria, el d'avui, i sumat 30 milions, 2 milions, 15 milions, el Millet, 35 milions, i sumat, i en surten uns 800 milions aproximadament, en surten, Pot ser, bueno, posem de 1.000, Sí, home, i més també. Hay un tío que se llama Roca, Antonio Roca, que él solo va pillar 2.400 milions, ell solet, el cas Malaya. És un tio sol. Això és ser un xoriço. Per això ja fa 30 anys que demano una escola de xorissos catalans. Sí. Administració pública de xorissos catalans. Perquè si ho hem de fer-ho, que ho fem ben fet. No per quedar a la presó per 35 milions. No, home, no. S'ha de fer una escola de xorissos catalans equiparable a l'espanyola. Frank, el Roca era un figura. I tant. Y tan, que era un figurante, un señor. Es que tenía también unas buenas 2.400 kilos él solito. Tenía allí a Gil y Gil, ¿no? Sí, això és un chorizo. Los otros son mini chorizos. Vamos a terminar aquí porque el realizador me ha leído la cartilla y no podemos... No me dejas ni 30 segundos para decir adiós.
No, porque no seran 30 segundos. Sí, te lo juro. A ver, va. Cronòmetre. Vinga, cronòmetre. Recomano el llibre del pare Hilari Reguet, editorial Claret, Ser independentista no és pecat. Per tant, jo ja m'he salvat. Perfecte. Si és cura... I un poble, quan s'ofega, s'ha de treure de l'aigua. Si és cura, Un poble, quan s'ofega, ho diu Laura Martí, s'ha de treure de l'aigua. Si és mossèn de Montserrat, a no perdre les Vale, creencias. exactament. Que per això les conferències... Ahora, de Sant Vicent de el Paúl. nacionalismo y los curas es muy peligroso. Eso también es peligroso. No, no soy nacionalista Gracias, yo. gracias. Independentismo, Y ya hablaremos no de corrupción, socialismo. porque antes Nacionalismo. Juan Carlos me ha dicho una cosa de Hospitalet, pero no me la ha querido contar del todo. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just